moltes felicitats a tots perquè es mereixen. Vull que us espereu un moment i penseu en tota la gent que us ha ajudat, en els amics, en la família sobretot, també en els professors. Us demano que feu servir el vostre talent per fer-vos preguntes i per trobar respostes, per fer coses, per canviar una mica el món en el que vivim, per fer-lo millor, per fer-lo com creieu vosaltres que hauria de ser.